És l'aigua del rec de Molí al seu pas per Bellcaire, des de fa unes setmanes una mica més neta, i és que després de prop de 4 anys i superar una sèrie d'entrebancs, s'ha posat en marxa l'estació de bombeig d'aigües residuals que porta les aigües brutes de Bellcaire a la depuradora del Bons. Per ara només es bombegen les que es generen a la part nord del poble. Ben aviat s'hi afegiran les de la Bulleria. Això no només és una bona notícia per Bellcaire, sinó per tots els municipis pels que passa el rec del Molí. L'entrada en funcionament de l'estació de bombeig d'aquí de Bellcaire que porta les aigües residuals a la depuradora de l'Escala, després de temps de treballar-hi, finalment s'ha pogut aconseguir posar-la en funcionament. Això representa una millora molt important pel rec de Molí que passa pel nostre municipi, però evidentment també representa una millora per on la zona que, diguem-ne, a la desembocadura d'aquest rec de Molí a la platja en tot cas d'Empúries de l'Escala. Això és un primer pas, en el futur ha d'anar-hi, ara en aquests moments arriba la part de les aigües residuals del nord del municipi, en el futur ha d'anar-hi també les aigües residuals de la part sud del municipi, diguem-ne, de la Bulleria i Sobrestany, i juntament amb el nou col·lector que s'està construint o que ja s'ha començat a construir de la Tallada, Jafre i Verges, això representarà diguem-ne la recuperació definitiva d'aquest rec, del rec de Molí, i molt important per la nostra zona. Per l'Escala era una assignatura pendent, ja que el rec del Molí desemboca a la primera platja d'Empúries, que fins ara no ha estat reconeguda per la seva qualitat, degut a la brutícia que arriba des del rec. Ara, les coses han de canviar. Bé, la notícia que ens arriba que Bellcaire finalment ha posat en funcionament la seva estació d'impulsió, de manera que tota la brutícia que generen ja no l'aboquen en el rec de Molí, sinó que la porten a la depuradora de l'Escala, és una molt bona notícia, boníssima. Nosaltres tenim les primeres sorres que en diem la platja del rec, la que hi ha al pont que va cap a Empúries, doncs que patia any rere any, sobretot en temporada alta, doncs la brutícia que generava fonamentalment de Bellcaire. Per tant, al llarg d'aquest mes de desembre s'ha connectat a la nostra depuradora a través d'aquesta estació d'impulsió i jo crec que estem davant d'una situació absolutament diferent. La platja del rec era una de les que sempre patia contaminació, això no ens permetia cobrir els estàndards de puresa de l'aigua que ens exigien els diferents controls que passaven, i jo penso que a partir d'aquest estiu ens hi notarem. Ja aquests dies es nota que l'aigua surt molt més neta, que passa vessa cap al mar doncs molt més neta, i jo penso que la situació, que era endèmica perquè nosaltres l'havíem anat reclamant des de feia temps, i era una de les principals objeccions nosaltres que posàvem a que l'Agència Catalana de l'Aigua no havia fet la feina a l'hora de connectar. Finalment, el tema municipal, que eren uns temes que tenien ells pendents a l'Ajuntament de Bellcaire d'expropiacions, ha fet possible aquesta situació i nosaltres ens en felicitem.